benvinguts i benvingudes al poble de Real, en nom dels ajuntaments de Montroi, Montserrat i el d'ací de Real. A totes les falleres majors infantils, falleres majors, presidents infantils, presidents, falleres i falleres en general, vos desitgem unes molt bones falles de 2023 i que gaudiu de la millor manera que sabeu, en harmonia i sobretot amb molt de respecte. I res, i que aquestes falles 2023 les tinguem en els millors dels records i res, moltes gràcies i visquen les falles. Arriben els dies més màgics de la nostra festa, on desvelarem el fruit del treball artesà dels nostres artistes fallers i omplirem els carrers de la major i més monumental manifestació d'art satíric del món, les falles, que s'alçaran a la plaça de l'Església i la plaça Cervantes de Montserrat, al carrer Major i al carrer Cardenal Benlloig a Montroi, i al carrer Riu Magre i a la plaça del País Valencià en Real. Març ha arribat i amb ell el compte enrere ja acaba. Donem la benvinguda a la primavera de la millor manera possible. Que les terres valencianes esclaten felicitat, endinsant-nos en un món màgic que tan sols els fallers i les falleres coneguem i apreciem. Amb l'esplendor d'unes noves festes falleres desitjades, esperades i tan somiades al llarg de tot un any, perquè nosaltres esperem l'arribada del mes de març amb l'emoció que caracteritza aquesta festa per poder per fi donar l'inici i gaudir tots junts d'aquest sentiment tan pur que ens fa més grans. Donem la benvinguda a una festa màgica i plena d'il·lusió, en la que sense l'esforç i dedicació de tota la gent que l'envolta no seria possible. Els nostres artistes fallers, pirotècnics, músics, indumentaristes, orfebres, perruquers, floristes i hostalers. Però sobretot per vosaltres, els fallers, el motor de la festa. Sense vosaltres no existirien les falles! Falleres i fallers, vosaltres sou l'ànima d'esta festa, el que amb el vostre treball diari, un amor i una il·lusió sense límits, manteniu vives les nostres tradicions, transmeses de generació en generació pels nostres avantpassats, que ens van ensenyar a estimar i a enaltir esta festa tan nostra.
que avui en dia és patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Les nostres falles més somiades ja comencen i junt a tots els nostres màxims representants, que som l'emblema de les nostres comissions i que portem dignament el nom de les nostres falles a lo més alt, vos fem saber que les portes dels nostres casals sempre estan obertes! Obrim els nostres cors a tots els veïns i a tots els visitants per a que gaudisquem dos dies d'alegria i d'emoció compartir en un poble que ens estima. Per a que coneguen i estimen el que per a nosaltres és una forma de vida i es convertisquen en pregoners de la millor festa del món, les falles! Els que tenim la sort de fer gran aquesta festa sabem que ser faller són els 365 dies de l'any. Gaudiu-les, sentiu-les i viviu-les, perquè l'art de les falles és efímer, però el nostre amor per elles és etern. Oblidem totes les preocupacions quotidianes i deixem-nos portar per l'alegria de viure una festa on la llum, el soroll, l'aroma a pólvora i el ritme trepidant de les bandes de música omplin els nostres sentits. Gaudim de l'olor del perfum de les flors, del tacte de les sedes valencianes, del so de la música i dels masclets, de la meravellosa vista dels nostres monuments i del gust dels bunyols i el xocolate. Mostrem al món la nostra rica indumentària valenciana i desfilem amb emoció acompanyats pels nostres estendards davant la nostra patrona, la Mare de Déu dels Desemparats, per oferir-li les millors flors de la nostra terra i demanar-li que cuide dels valencians i en especial de que més ho necessitin. I fem un homenatge al patró de la festa, Sant Josep, plantant l'art com ho feien abans els fusters i l'origen de la festa, que a dia d'avui manté intacta la seva essència, plantar, cremar i renaixer. Visquem i compartim, tots junts, la passió per les falles. Avui comencen els dies més esperats. Disfrutem amb intensitat de cadascun dels actes de la nostra festa en els nostres pobles, que les comissions falleres han preparat amb treball, amb esforç, amb il·lusió i amb ganes de passar-ho molt bé. Il·luminem el cel amb les despertars, mascletars i castells. Tornem als casals i les carpes per a seguir sumant moments inolvidables d'alegria i de diversió, omplint les nits ballant la festa amb els braços oberts i l'ànima plena. Que res ens robe el nostre somriure i que tots junts visquem les millors falles que puguem imaginar. Avui, real, tremola i crida un gran sentiment que ens agermana, la tornada de la festa. Que és la nostra història, que és el nostre emblema, que és el nostre orgull i que és la passió que cativa els nostres cors fallers. Fallers! Fallers!